Són de les aigües del fons del teu llar. Sufragi universal. El mafioso arrepentido que nos puede delatar. Que revifa mesurat, blau d'intenció, blau de calma, blau de mar, blau de tinta... Estem molt satisfets, a més hi ha un buit a nivell de la música de cantautors, hi ha molt poques alternatives que promocionin aquest tipus de música i per tant pensem que estem fent una bona funció de cara al món musical de la música de cantautors. Cada any va millorant, qualitat i participació. Aquest any hem tingut 90 propostes, de les quals n'hem tingut de seleccionar prèviament 40. O sigui, hem quedat 50 fora, que ens sap greu, però bueno, és així, no? Hem sobrepassat molt el que teníem pensat. De les 40, doncs, s'han seleccionat 10. El nivell de qualitat ha estat molt elevat, perquè cada any veig que surten gent de més lluny, ens han arribat contactes, o sigui, respostes de Mallorca, de Girona, de Tarragona, de Lleida, ha vingut bastanta gent i bueno, és clar, en tanta proposta n'hi ha de molt de bona. Tu vienes y vas, yo me pierdo. El viento roce de tu piel descubre en cada momento la cantidad de octubre con días de viento. Vivo distraído, vivo convencido y quiero encontrarte. La estrella prisionera de un instante y elevarte. Temblaré despierto, soñando noviembre, haciendo cada momento nuestro. Y temblaré despierto, soñando noviembre, soñando noviembre. Hace tanto tiempo. Hace tanto tiempo que estás sola, que la ilusión te invita a ponerte a la cola. Eres más que libre para atribuirlo todo a un bache. Hi ha gent que està fent coses que entronquen les dues tradicions, no? L'anglosaxona, si vols dir, del rock i el pop, amb la més llatina, mediterrània, si li vols dir italiana, espanyola, que és la del cantautor, i trobo que això és molt interessant, perquè limitar-se a un altre estil amb els temps que corren ara, que l'única cosa original que es pot fer és barrejar, penso, perquè les músiques pures no existeixen, doncs crec que és molt interessant que passi tot això. I m'agrada pensar que jo sóc un dels que ho està fent. Mentre ven conmigo, contamíname, como decían aquellos. Ven con todo tu pasado, tienes que romper. Y seamos muy solidarios, que eso está muy bien. Invirtiendo en tu conciencia con una ONG. Conéctate a los móviles, conéctate al café. Engánchate a las series, engánchate a la red. Compra en Continente, compra en Corte Inglés. No dejes de comprar, no dejes de vender, ¡no!